R9, aqueducte romà del plaça del 8 de març. Restes arqueològiques d'un aqueducte romà a la plaça del 8 de març. Restes de 4 arcades d'un dels aqueductes que portava l'aigua a la ciutat romana de Barquinum, finals del segle I abans de Crist. Actualment es troben integrades a la paret mitgera d'un edifici. Restos de 4 arcades de uno de los aqueductos que llevaba agua a la ciudad romana de Barquinum, finales del siglo I antes de Cristo. Actualmente están integradas en la pared medianera de un edificio. Remains of 4 arcades of one the archeducts that carried water to the Roman city of Bursino, end of the 1st century BC. At present, they are integrated into the dividing wall of a building. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Baxino News y compártelos en la red.